Laika! Tamahome? Aquesta sí que és bona. El meu aspecte és el d'en Nakago. L'energia blava, el caràcter del front. Vols despertar-te d'una vegada, sisplau? No n'hi ha cap dubte, cap. Tu ets en Nakago. En Genro, en Chichiri, els vas assassinar tots tu. 50 anys, dius. Imbècil, només ha passat un any d'allò. No pot ser. El Nakago que jo recordo tenia els cabells rossos. Ei, dona'm un cop de mà. Oh, esclar. Perdona'm l'energia. Ha aparegut sense voler. Has dit ulls blaus i cabells rossos, oi? Aquest era en Tamahome! No t'ho puc perdonar. Ara que per fi et tinc davant i que estem sols! No t'ho perdonaré mai! Me la pagaràs! Ara mateix moriràs! Nakago! Kaen, Sí. porta'm sake. Sí. A les vostres ordres, Nakago. No t'amoïnis, ara mateix et porto sake enverinat. Hola, sóc la Miyaka. Yui! Yui, que pujo! Que et passa res, Yui? Yui! El llibre dels 4 déus. Tamahome, es pot saber per què estàs tan confós? Això no pot ser. No es pot veure tant. Ai, renoi, quin mal! I ara què t'ha agafat per sortir volant de sobte? Els viatges es fan pas a pas! Te'n recordes de qui ho va dir? Que m'escoltes o què? Quant de temps sense veure'ns? Què? Vull saber què penses fer. Niboshi! Vull dir, d'això, però si és en Kaika, què hi fa aquest aquí? Que no m'havies dit que havia perdut la memòria? És en Tsuboshi. El que et deia, ara és en Tsuboshi. Com dius? Caram, però si estan tots junts. Ai, qui és? Yui. Veig que no has canviat gaire, Tsuboshi. Sí, aquí tens la teva estimada Yui. La nova sacerdotessa de Genbo. I en Tomo va dir: quan convoquem Seiryu, jo renaixeré.
I va utilitzar de nou el poder dels miratges. Ha estat aquí dins durant tot aquest temps. Ens estava manipulant amb això. Així encara existeixen vincles amb l'altre món. Què penses fer amb la Yui? Què penses fer amb la Yui, Tomo? Ui, quina por. Que penses tornar-me a matar, Suboshi? No m'imaginava que qui interrompria el meu son fossis precisament tu. Em sorprens, Tomo. No t'amoïnis, Yui. Ara vinc. La porta he obert, em poso a caminar cap a un món incert que fins a tu em durà. Sense rumb, perdut, vaig a les palpentes. No veig clar el futur, però això ho fa excitant. No hi ha cap conjur, l'amor ja va avançant. Que amb l'amor se'n van, si és que n'hi ha els maldecaps. Si el meu destí és en una altra vida o alguna predicció, jo vull sentir com si fos una crida el que sentiu en acció. Jo vull viure en el que passa, explorar tot el futur, viure la vida, perquè jo vull creure en els miracles, esborrar el que sigui obscur, tenir una guia que no em permeti oblidar. Potser ens mirarem, però els cors no es trobaran. I si ens abracem, els caps qui sap on van. Sense rumb, perdut, potser vaig de pressa. Si és que caic ferit o no puc caminar, no em veuré impedit per poder avançar cap a tu, veloç, perquè tinc bons aliats. En plena nit t'ajudaré en els somnis, deixa'm fer llum en la foscor. Omplim el pit amb bones esperances, avancem amb decisió. Jo vull viure dia a dia, estimar en tot demà. Obre la capsa, no et deixis vèncer mai, busca l'esperança, acosta't sempre a la llum. Hi ha una sortida que ens durà un futur millor. 友に操られていたユイが玄武七聖子の巫女として現れた。そして七里たちの目の前に現れる中子。タイス君は俺たちの互いに引き合う思いが異界からのよこしまな力を引き込んだという。俺と宮川は別れなければならないというのか。オリジナルビデオシリーズ「不思議遊戯」別れそして2月25日発売。どうぞお楽しみに。